Des del Packaging Cluster, Associació Empresarial d'Envasos i Embalatges, hem promogut i gestionat el projecte Organic Up, consistent en la valorització de residus de kombucha per nou packaging, en aquest cas estuches d'ulleres. Hola, somos Flipo, la marca líder en gafas modulares. Hemos creado la primera gafa 100% intercambiable. Nuestro papel en este proyecto es aportar el diseño funcional necesario para crear un packaging optimizado, teniendo en cuenta las especificaciones técnicas y requisitos del producto, asegurando que nuestras gafas no solo ofrezcan funcionalidad y estilo, sino también un impacto ambiental positivo. BAU Research es la división de investigación en BAU, Centro Universitario de Artes y Diseño de Barcelona. Hemos desarrollado la investigación y experimentación material para transformar el SCOBY residual de la producción de kombucha de dos industrias locales, Vitae Kombucha y Bioma Kombucha, en un nuevo material. Des de Valle Group, agència especialitzada en branding, packaging i experiències digitals, creem productes que perdurin en el temps. Per això mateix, hem format part del projecte Organic Up, on des de BAU ens han passat uns materials que han investigat on tenen potencial de creació dins del que és el packaging que crearem i on nosaltres hem dissenyat aquest prototip que després hem compartit amb l'equip i que Tallers Soteres ha fet realitat. Des de Tallers Soteres, fabricants de maquinària per a la indústria del paper, desenvolupem packaging sostenibles per a tot tipus d'indústries a partir de residus. Hem participat en aquest projecte rebent el que seria el disseny per part de Valle Group i nosaltres hem realitzat el que seria tot el prototipatge d'aquest packaging. El nostre rol al projecte Organic Up ha estat la creació del passaport digital de producte, digitalitzant tot el procés des de les proves de material fins al prototipatge, traçant tots els esdeveniments, tant logístics com de producció, i calculant els diferents impactes ambientals del procés. Hem fet un pla de comunicació del projecte amb accions que hem realitzat al llarg del projecte. El projecte ha estat finançat amb el suport d'Acció.